¿Pero qué hora es? Ostras, que me deja la cámara encendida. Estic escoltant soroll, sí. Però quina hora és? Hi ha més gent, així. Això és molt estrany, Hola? Hola? Hola. Ah, perdó. Sabeu quina hora és? Les 9 i 20. És molt temprano, no? Què feu? T'has perdut? És que, no, viu així, estic ahí... Vius així? Habitant... Clar, perdona, Sí. perdona. Però el teatre és per la nit, no? Soc amic de Sergio. De Sergio Caballero, Sí. majo, no? Bé, sí, és... Sí. El teu nom és? Cristina. I tu eres... Jo sóc Paula. Espera. Fins a l'obscuritat més absoluta es pot trobar la llum. Hola. Hola. ¿Te importa si cojo...? Es que no he desayunado. Sí, menja. Perdona? Porta una setmana. I el teu nom era? Jo, Rebeca. Ah, Rebeca. Hola. Hola. Em diuen A. Ah. Adéu, gràcies, Voleu algú? Un cafè o... No, jo... suc. Sí. Ah. Anarem junts a la cafeteria a prendre un cafè. Clar. Vale. Veniu. Sergio! Hola! Este es Sergio! Què és això? Què vols? Ah, te convide. Bon dia. Em diuen anar? Molt bé, jo soc Raül. Ostres! Esmorzaré, què passa? Que té una... És una arma de foc, això? Ai, però això no fa res. De moment. Doncs... ens vegem, Ara. Però esto no... Divina, Dios mío. Però què fas? Estic calfant la veu. Ah, ja. Veus? No tinc veu a aquestes hores. He de fer alguna cosa. ¿Sí? Sí. Atención. Hola. Per favor, ¿me podeu obrir, per favor? Ni algú... Hola. Es que... Esta puerta debe permanecer cerrada. Lo siento. ¿Pero qué me dices? ¿Está abierta? Hola, sí, ahora sí. ¿Y permanece cerrada? Hola, buen día. Buen día. ¿Tú? Tú eres el padre. Yo soy Santa Claus. Mamá, lo he conegut. Pues eso no es lo que me había explicado a mí Sergio. Esto es un ballet ruso que se llama Dinamarca. Anem a por un café. Yo voy con un café en jet y un croissant. Molta merda. A desayunar.